Comença Poemes Express, el programa de poemes de la veu d'Alié. Hola, som en Joan i la Frida i us venim a cantar un poema titulat Gener, de Miquel Martí i Pol. Pel gener comença l'any i els 11 mesos que falten fan que el fred no es senti tant. Els tres reis majestuosos passen per les ciutats i viles i són sempre generosos. Amb la neu, si n'hi ha caigut, fem un ninot que ens contempla i té el nas molt punxegut. Però una ullada del sol el pot fondre de seguida i tots hem de portar dol. Cal anar amb compte amb el gel, que si bades i rellisques et pots molt bé trencar un braç. Pel gener fa un fred molt viu, se'ns han acabat les festes i tots enyorem l'estiu. Fet per Miquel Martí i Pol.